Bé, bona tarda a totes i a tots. Primer de tot, volem celebrar que avui hem sabut que el David de Matadepera, l'activista que va ser empresonat aquest passat cap de setmana, serà deixat en llibertat, i celebrar-ho també. Aprofitar també per mostrar tot el suport i solidaritat amb les 8 persones, hola, que han estat represaliades aquesta setmana per la seva lluita en defensa d'un habitatge digne i que han estat detingudes pels Mossos d'Esquadra. I a partir d'aquí, si us sembla, entro ja en les valoracions respecte a la notícia que hem tingut avui d'aquest acord de coalició de govern entre Esquerra Republicana i Junts per Catalunya. Bé, des de la nostra candidatura, des de la CUP Un Nou Cicle per Guanyar, volem i manifestem, com ja hem reiterat, que ens sembla importantíssim que la legislatura s'iniciï el més aviat possible per poder donar començament a aquest canvi de cicle i, sobretot, per acabar amb les dinàmiques i les polítiques del govern anterior. En aquest sentit, manifestem i reiterem que les nostres prioritats programàtiques són clares i són les que hem vingut defensant des d'aquest moment, com la renda bàsica universal, com el dret a l'habitatge i la seva defensa, com protegir i enfortir els serveis públics, com impulsar una banca i una elèctrica pública, com fer front a l'emergència climàtica i com que aquesta sigui una legislatura de confrontació i ruptura amb l'Estat des del primer dia i per tal de generar les condicions per avançar cap a la independència a través d'un nou referèndum. Dit això, deixar també molt clar que els vots de la CUP Un Nou Cicle per Guanyar no són un xec en blanc. Al contrari, cal que el nostre acord amb Esquerra Republicana es comenci a desplegar tan bon punt es conformi el govern. Els nostres vots són, doncs, a canvi de que hi hagi canvis polítics des del primer minut, sobretot en aquells àmbits en els que es vulneren i es trepitgen els drets més elementals i bàsics, i ho fan contràriament als interessos de la majoria de la gent. Recordem, doncs, que es tracta d'un acord que en termes programàtics és de mínims, que recull els reclams majoritaris de la població i que, per tant, és i ha de ser perfectament assumible pel nou govern. A canvi del desplegament de l'acord, estem disposades a garantir la governabilitat. Ara bé, ho volem deixar molt clar i volem avisar de forma molt clara. Si Esquerra Republicana no fa valer l'acord per activa o perquè permet un boicot de Junts per Catalunya, no hi haurà governabilitat. I l'exemple em sembla que és evident. Si durant les properes setmanes no s'atura la repressió contra el moviment en defensa de l'habitatge i no es busca i troba la manera de retirar la policia militaritzada dels desnonaments, la CUP Un Nou Cicle per Guanyar no podrà sostenir aquesta majoria parlamentària. És a dir, el govern no comptarà amb el nostre suport. Dir també que, a més, en les properes setmanes hi haurà noves fites importants per assolir i pensem que aquestes fites podran veure quina és la veritable naturalesa d'aquest govern. Estem parlant de la llei d'interines, estem parlant de la possibilitat d'internalitzar el 061 i el transport sanitari o de la moratòria de les incineradores. A partir d'aquí, resto a la vostra disposició per les preguntes que vulgueu fer.